Des d'aquest divendres dia 2 i fins al proper diumenge 4 de novembre tindrà lloc la 31a Festa del Vi de Gandesa. Per parlar-ne de tot el que hi ha preparat tenim amb nosaltres l'alcalde de Gandesa, Carles Luz. Carles, benvingut, què tal, com estem? Bé. Home, déu-n'hi-do, eh? Parlàvem ara fa un momentet, heu passat del casament real, us va passar el rally i ara de cop i volta, este cap de setmana, Festa del Vi. La veritat és que sí, eh? Portem un mes d'octubre a nivell de, i la hi guardem de Prat de Comte, a nivell de comarca de la Terra Alta, que és un no parar, però bueno, ja està bé, que generéssim activitats, siguin culturals, gastronòmiques o patrimoni. La veritat és que tot molt bé. Anem a parlar d'esta Festa del Vi. Explica'm una mica en quin objectiu va néixer, ara que ja s'arriba a la 31a edició. Bueno, el seu naixement és, naix com una festa per celebrar el fi de la Verma, i aquí doncs, la Societat Unió Gandesana i la cooperativa, uns perquè tenen el vi i els altres perquè tenen les iniciatives més populars i més culturals en el suport de l'Ajuntament, doncs, engeguen una festa, doncs, ficarem una clotxa, menjarem una clotxa, beurem vi i farem una mostra de vins de Gandesa, i així va començar la Festa del Vi. Avui, després d'aquests 31 anys, té un caire molt més professional, molt més participatiu a nivell de comarca, és un referent de tots els vins de la DO a Terra Alta, que es fa a Gandesa, en moltes jornades, com podreu veure, molt professionals i també populars, és a dir, que la gent que es vol submergir en aquest món del vi i conèixer doncs, els vins, aromes, textures i demés, doncs, tenen la possibilitat d'anar a cates o d'anar a cursos, encara que siguin de pocs dies, però sí que ja t'inviten a poder entrar en aquest món del vi, al món de la garnatxa, que per excel·lència és la varietat. Ahir mateix celebràveu la jornada per a professionals, no? Que és una mica doncs, l'inici d'aquesta activitat. Ahir al Poble Vell de Corbera, també un altre espai idíl·lic per fer tota aquesta mena de trobades en volum de gent, el Poble Vell de Corbera es va fer aquesta jornada professional que el que es fa és invitar a tot el sector de la restauració. I la veritat és que estem molt contents perquè venen no només de Terres de l'Ebre, perquè al final la gent de Terres de l'Ebre té molt assumit i la veritat que fa goig voltar per aquests restaurants de Terres de l'Ebre i veure que a les cartes sempre hi ha vins de la Terra Alta, sinó que ve gent de Catalunya, d'arreu de Catalunya, sobretot de Barcelona, que és aquell punt on més hem d'incidir perquè els vins, no només de la Terra Alta, sinó de Catalunya, tinguin aquesta presència a les cartes dels restaurants de Barcelona. Ahir vam fer aquesta jornada al Poble Vell, va ser tot un èxit, primera de participació i col·laboració dels cellers, que això és importantíssim, que tots s'hi aboquen, i també aquesta altra, no, de que portéssim a gent vinculada al món del vi, que vinguin, que coneguin la terra, que coneguin la Terra Alta, coneguin el seu paisatge, la seva gastronomia, i sobretot que marxin en aquella visió del vi de la Terra Alta. A partir de divendres a la tarda s'obrirà les portes i és una mica de tot, perquè és mostra, és exposició, és tas, són tallers, són cursos... No sé si teniu comptats quantes activitats durant... Comptades les activitats no, però n'hi hauran tots els dies, això és importantíssim. Eh? La gent podrà gaudir des de divendres fins a diumenge, matí i tarda podrà gaudir, perquè no només és la pròpia Festa del Vi, la pròpia organització, és a dir, la Societat Unió Gandesana, la cooperativa, l'Ajuntament i el Consell Regulador de la DO, que són les quatre peces que organitzen esta festa, esta fira, sinó que també hi ha els cellers per iniciativa, sobretot els cellers de Gandesa, que també obren les seves portes, fan jornades de no turisme, també hi ha una sèrie d'empreses que s'hi dediquen a dinamitzar el tema del vi, que també estan oferint cursos i tastos i demés. La veritat és que d'activitats n'hi haurà moltes per a tota aquella gent que vulgui vindre a gaudir dels vins de la Terra Alta. Però pròpiament parlant del que és l'organització, la veritat és que arrenquem el divendres en aquesta inauguració de la mostra, la fira, que és la mostra de vins Terra Alta, i en un seguit d'activitats. I intentem compaginar el que són les activitats populars, el que serà el diumenge, que és la clotxa, activitats molt més professionals i pues, activitats sobretot en el tema de la gent que realment se vol emergir en aquest món del vi, que puguen veure veure i veure de mirar en aquelles persones que darrere d'aquella botella l'han fet aquell vi. Que això també, poder tocar en aquella persona, també és una part molt important per a tots aquella gent que vol comprar vi. Són 32 cellers en denominació d'origen Terra Alta. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, la veritat és que cada vegada allò que va començar fa 31 anys en el celler cooperatiu de Gandesa, que ha anat augmentant progressivament i que avui poguéssim tindre 31 cellers que estan molt ficats en tot el que és la dinamització del vi de la Terra Alta, sobretot en la varietat autòctona, la garnatxa. Molts d'aquests cellers també participen durant l'any fent activitats de no turisme, cosa que cada vegada s'està consolidant el vi, s'està consolidant l'enoturisme com una activitat turística a la comarca de la Terra Alta vinculada al vi i
gastronòmicament, perquè al final també hem de parlar de la gastronomia al costat del vi. El divendres també se celebra la nit de les Garnatxes Blanques. Bueno, això novena edició. Novena edició, això sí, és dels actes que més èxit té, perquè dins de l'espai del celler cooperatiu de Gandesa, que l'any que ve farà 100 anys, poder ficar un restaurant d'estrella Michelin i poder ficar els vins de la Terra Alta en com a mínim un 85% de garnatxa que estiguen a dins d'aquest marc incomparable que és el celler cooperatiu, tot això fa que sigui una combinació extraordinària de gala, de posta en blanc, no? Jo he de dir, fiquem en relleu i en valor el que representa la garnatxa blanca a la comarca de la Terra Alta. L'èxit és assegurat, se van ficar a venda les entrades el dilluns passat i en hores se van esgotar totes, això ens està passant tots els anys, la capacitat són gairebé 400 persones, la veritat que estem molt contents pel que representa esta nit. I, bueno, i aquí pues, és una nit que surt una mica de tot, però també reivindica aquesta professionalitat i que s'estan fent les coses molt bé a nivell de comarca de la Terra Alta i a nivell de cellers. I també a nivell de públic, perquè no només resposta en la nit de les Garnatxes, sinó teniu més o menys comptat el públic que pot passar per la festa del vi? Sí, estem parlant que durant tot el cap de setmana, comptabilitzat els tiquets que es venen i la relació i demés, estem parlant d'unes 20.000 persones que estan passant per la comarca de la Terra Alta, sobretot per la Fira, que és una xifra molt, molt, molt important que s'està consolidant durant aquests anys. Ara mateix, a la comarca de la Terra Alta, estan els hotels ocupats, estan les reserves dels restaurants per als dissabtes i diumenges estan ocupats. El que arriba i generar avui la festa del vi és un dinamisme econòmic i turístic a la comarca de la Terra Alta extraordinari. Parlem de Gandesa perquè és el lloc on se fa, és el lloc on va néixer, però avui té un entorn, té un radi, jo diria que ja està passant fins inclús de la comarca de la Terra Alta. També teniu un pregoner bastant distingit, no? El director de Televisió de Catalunya, el Vicent Sanchís. Sí, enguany, pues, a través d'una sèrie de companys i de més, pues, hem tingut la possibilitat d'oferir-li al Víctor Sanchís que vingui a fer el pregó, que vingui a fer la inauguració de la festa i la Fira del Vi el divendres, i serà tot un plaer que poguéssim tindre una persona pues, de la seva magnitud, no? Com a professional a dins del món de la comunicació. Per als que no han vingut mai, que m'estranyen, 31 anys, però que ens estan veient, de dir que mai no han participat a la Festa del Vi de Gandesa, alguna recomanació? Val la pena passar-hi tot el dia, anar prompte, a qualsevol hora es pot anar i estar la mostra oberta? La veritat és que qui vulgui venir pues, pot gaudir tant el dissabte com el diumenge durant tot el dia que es fa la mostra de vins a dins de la carpa, allà costa mateix de la Societat Unió Gandesana i de la cooperativa, un espai que a més és molt emblemàtic per poder-hi fer el que és la fira. Durant tot el dia podran trobar diferents activitats i això també facilita pues, que la gent pugui estar participant a dins de la mostra de vins. Cal destacar de que també hi ha moltes activitats pels xiquets petits, cosa que també facilita que qui vol anar a provar el vi pugui deixar els xiquets en les activitats. Jo, el que és la mostra de vins no es pot perdre, sigui dissabte, sigui diumenge, no es pot perdre, perquè poder gaudir dels vins de primera mà i conèixer les persones que l'elaboren és molt important, és un fet que em penso que la gent ho hauria de tindre molt en compte. I després, com a més popular, és el diumenge la clotxa, que és una de les activitats que reivindica també aquell paper en aquelles persones que fa molts anys, tot i que van passar moltes penúries, van plantar la vinya i avui, gràcies a tota aquella gent que anava al camp i treballava i menjava la clotxa, avui tots els cellers i tot el conjunt de la comarca de la Terra Alta poden reivindicar el sector agrícola a través de la vinya, a través de la garnatxa. Quantes clotxes teniu preparades? O... Pues sempre estem al voltant de 1.400 o així. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. No hi ha problema quedar-se sense clotxa, més o menys, no? No hi haurà problema. Allí qui ve, menja i beu. També és una bona oportunitat, com sempre, per a comprar-ne. Ara que s'ha acabat una mica la verema, com ha anat això? Com ha anat la temporada de la verema? Quin balanç en fem? Bueno, els professionals des de l'ADO envien un missatge de que enguany ha sigut un any molt bo, perquè, bueno, tot i que la pluviometria no ha sigut la que corresponia, però el rec de suport garanteix de poder mantenir aquesta qualitat al raïm,
hi haurà una qualitat extrema, això és el que estan comentant des de la DO. És a dir, que en aquest raïm que s'està collint i aquestes elaboracions que fan els cellers tan professionals, segurament que tindrem un vi extraordinari aquesta nova temporada, que molts ja els anirem provant ara a aquesta fira. Bueno, és una bona oportunitat per a provar-ho i després per a comprar-ho, però també és per si han de tindre en compte o no l'anyada del 2018, no? S'ha de tindre en compte, s'ha de tindre en compte. S'ha de tindre en compte, doncs així ho tindrem. Doncs només ens queda convidar la gent, no? Convidar la gent que visita Gandesa a partir d'aquest divendres i fins al diumenge i participar en aquesta 31a Festa del Vi. Endavant. Doncs bueno, esteu més que invitats a gaudir d'estos vins, d'esta garnatxa que sempre ens sentiu parlar i que ara, este cap de setmana, teniu la possibilitat de fer-ho a Gandesa i estareu més que benvinguts de disfrutar no només del vi, sinó també del paisatge, del patrimoni i de la cultura, que al final fa de que un territori petitet, però que cada vegada està creixent molt més. Esteu més que invitats a disfrutar del vi i de la gastronomia. Doncs ja ho sabeu, dins l'agenda hi ha apuntadet, perquè ara tenim la castanyada, però una vegada passa la castanyada, doncs a partir del divendres a la tarda obrirà portes d'aquesta mostra de vins de denominació d'origen Terra Alta, aquesta Festa del Vi de Gandesa. Carles, moltíssimes gràcies, esperem que vagi molt bé la festa i a continuar treballant i en aquest cas disfrutant de la festa. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres...